Moltes gràcies a l'organització per prendre el testimoni que va... Hola, ara sí. Moltes gràcies a l'organització per convidar-nos a participar. Jo vinc representant a l'equip d'assessorament tècnic penal i recollir una mica el que diu el doctor De Paul, doncs la idea és explicar què fem, que sapigueu què fem, explicar la nostra experiència, compartir-la i posar-la a disposició de tothom. L'equip d'assessorament tècnic penal és un equip del Departament de Justícia, som un grup de funcionaris, treballadors socials i psicòlegs, que la seva funció fonamental és posar en coneixement dels jutges aspectes crucials de víctimes i encausats en processos penals perquè prenguin decisions, ja sigui una sentència, siguin mesures cautelars, mesures de prevenció en temes de violència de gènere, i la idea és aportar aquesta informació que extra, com he dit, de contingut psicosocial, que el jutge no té per què conèixer o saber. La característica fonamental de la intervenció és que sempre és oficiada, no actuem mai de part, sinó que sempre està demanada per l'òrgan judicial i que està a disposició de totes les parts que intervenen en el procediment judicial. I sempre, a priori, i per ser breus, dintre de l'àmbit penal, de forma general. Què volem explicar d'aquest programa de suport a l'exploració judicial? Com ho he explicat fa un moment, i atenent que donem informació de contingut psicosocial, les primeres intervencions de l'equip l'any abans del 99 anaven encaminades a donar resposta a les demandes de credibilitat de testimonis de menors quan aquests feien declaracions als òrgans judicials. Això significava que després d'un testimoni atxat d'un menor en l'organisme judicial per prestar declaració i que servís com a prova, a l'equip li demanaven quina era l'opinió des d'un punt de vista psicològic d'aquest testimoni, si no se'l creiem, si no se'l creiem, si fabulava, i fèiem moltes qüestions d'aquest estil a l'equip. Per donar aquesta resposta, òbviament, una de les intervencions possibles era tornar a sentir de nou al menor d'allò que havia explicat el jutjat i que té per què coincidir o no amb el que havia explicat abans el jutjat. No entrarem ara a discutir com es fan unes entrevistes uns i com fem unes entrevistes als altres, que no és el motiu. Això el que ens va fer plantejar amb els jutjats és dir-li als jutges que si no seria millor, ja que hem d'entrevistar els nens, entrevistar-los tots dos plegats, tant el jutjat com nosaltres, fer una única intervenció i a partir d'aquesta única intervenció fer una valoració d'allò que havíem sentit tots, o almenys el jutge i nosaltres, i no pas del que m'havia dit a mi, que no tenia per què coincidir el que havia dit amb el policia o amb el mosso d'esquadra o amb l'hospital o el propi jutge o el propi fiscal. I d'aquesta diàleg amb els jutges va sortir aquest programa i vam començar a implementar una manera d'actuar que us contaré ara i que ha passat per diverses vicissituds. Des d'un primer moment que vam fer la primera exploració judicial conjuntament amb el jutge i amb un casset de cinta d'aquests de l'any 99, fins ara que tenim sales, càmeres GSL adequades i tot això us explicaré què fem ara per detectar AVBA. Òbviament, el procediment penal té la necessitat de sentir un nen quan és l'única prova o quan ha de servir d'element probatori per desvirtuar la presumpció d'innocència de l'imputat. És un dret constitucional, perquè aquesta persona és innocent fins que es demostri el contrari, i ha d'haver una sèrie de proves. En moltes ocasions, i estem parlant de delictes sexuals en els quals l'única prova és la paraula d'un contra la paraula de l'altre, el testimoni del menor esdevindrà l'únic element moltes vegades que servirà per decidir. Atenent això i que molts d'aquestes víctimes són nens, ens trobem que hi ha uns determinats factors de vulnerabilitat que s'han parlat abans i que torno a explicar, que és l'edat, el delicte, l'afectació, la relació amb el presumpte autor i d'altres que no en surten i que han parlat com la multivictimització o la reexperimentació de conductes o de situacions abusives que afecten a aquesta declaració. Una vegada que tenim situada les característiques fonamentals dels nens quan s'aproximen a l'organisme judicial i hem parlat de que és millor fer-ho conjuntament que no diverses intervencions una darrere de l'altra, l'objectiu del programa quedaria emmarcat en aquests tres: el potenciar la qualitat de l'exploració judicial de testimonis especialment vulnerables. El programa és per tots, és per menors, però també és per discapacitats, també és per dones, també és per aquells testimonis que tinguin alguna característica de vulnerabilitat que sigui rellevant i que pugui afectar a la seva forma d'explicar-se. I quan dic potenciar la qualitat de les proves judicials és perquè és una actuació que és judicial, no és una actuació psicològica o no és una actuació social o no és una actuació terapèutica. És la declaració del menor davant de l'òrgan judicial feta amb experts o especialistes en la matèria.
Un altre dels objectius seria obtenir aquesta declaració del testimoni dins d'un marc professional de contenció emocional en un context adequat a les característiques personals del menor o d'aquella víctima o testimoni. És a dir, tenir en compte quines són les característiques essencials que, tant del menor com dels seus factors de vulnerabilitat. I per últim, i té a veure també amb tots aquests aspectes de reducció de victimització secundària, el potenciar i promoure l'enregistrament de l'expressió judicial perquè es pugui utilitzar com a prova preconstituïda de l'acte de judici oral. Totes aquests objectius han anat adequant-se al llarg del temps la intervenció que s'ha anat produint, com ha dit, des de l'any 99 que vam començar amb aquest programa. Podríem dir que jo explicaré el que és la intervenció general de l'organització de l'expressió judicial, no parlarem de com fem les entrevistes, això correspondria a una altra, caldria molt més temps, i podríem dividir-lo, podríem diferenciar en tres aspectes concrets. Un que seria la fase prèvia a l'exploració en si, en la qual hi ha una informació i una valoració i una gestió de la informació que tot seguit explicaré. L'altre directament que tindria a veure amb el tractament que es fa amb el menor, les famílies o les institucions relacionades amb aquest menor. I per últim, i una mica entrelligada amb totes aquestes dues, la relació amb l'organisme judicial, que és molt important que estigui també present en aquest tipus d'actuació. En quant a la intervenció que fem prèvia a la pràctica de l'exploració en si, de la declaració del menor, tindríem en primera posició la recepció de la demanda d'intervenció amb aquest menor. Sembla que és de perogrullo que algú ens ha dit que intervinguem, però aquesta demanda moltes vegades és molt genèrica i no aporta tampoc ninguna explicació d'exactament què haurem de fer, sinó només que es faci una exploració del nen o que es valori la credibilitat, i de l'anàlisi d'aquesta demanda i del contacte amb el jutjat podem fer la primera actuació que penso que pot intentar evitar afavorir la reducció de la victimització secundària, que és veure si aquesta actuació ha de ser urgent o no. És a dir, es poden plantejar el cas d'una situació en la que un nen hagi revelat l'abús fa un o dos dies i que sigui urgent fer l'exploració judicial, o es poden plantejar la situació i aquesta seria urgent de fer-lo el més aviat possible, i d'altres el que el menor planteja un abús que va succeir fa dos anys i, tot i que és igual d'urgent que l'altre, es pot esperar per programar-la amb uns plaços de temps que ens ajudin a l'equip a fer una programació adequada de totes les intervencions que tenim. Aquesta valoració urgent ens permetria també que evitem la duplicitat d'intervencions i que no la faci el jutge en el moment de la guàrdia per després demanar-nos una altra vegada a nosaltres, i plantegem al jutge directament nosaltres el poder-ho fer ja directament d'aquesta manera. Una vegada tenim recollida com farem la intervenció, és quina documentació ens ha portat al jutjat i com gestionem i com digerim aquesta informació prèvia que ens arriba al jutjat. Fem una revisió de la documentació aportada, que normalment acostuma a ser la declaració, l'atestat de la policia, l'atestat policial amb algun informe mèdic o d'atenció d'urgència, si és que existeix, i d'aquí ja podem començar a extreure les primeres conclusions o primeres dades de vulnerabilitat. L'edat del menor, quan més petit és més és més urgent fer la intervenció el més ràpidament possible, el tipus de delicte, si és un delicte que és molt o menys, més o menys greu, si pot ser, si aquest delicte l'ha repetit o aquesta situació l'ha repetit en moltes ocasions o en poques ocasions, i si té algun factor extraordinari de vulnerabilitat, com podria ser una discapacitat psíquica o física, que haurien de preveure una intervenció una mica més especialitzada. Una vegada tenim això i l'hem valorat, ens permet preparar la declaració del testimoni amb temps, amb el temps suficient per preveure les actuacions que haurem de tenir, per programar entrevistes prèvies o contactes prèvies amb el menor, inclús, si és necessari, fer una entrevista inicial que no té per què ser el mateix dia de l'exploració, parlar amb els pares o tutors o coordinació prèvies amb els recursos que puguin estar atenent aquest nen o que l'hagin vist amb anterioritat i que ens serveixi per conèixer aspectes concrets de la intervenció amb el menor. En quant a el que serien actuacions de protecció concreta del menor en l'acte de la presa de declaració judicial, si no ho féssim d'aquesta manera, el més lògic i el més habitual és que, si ha del menor a declarar, el sigui citat pel jutjat, vagi al jutjat, entri a la sala de declaracions i declari davant del jutge i el fiscal. Si a més li volen donar característiques de prova preconstituïda, hi haurà d'haver una sèrie de garanties processals, com ha de ser que estigui present com a mínim l'advocat de la defensa i algunes altres persones, i tot això davant del menor veient-ho.
Llavors, si el que volem fer és que el menor no presenciï totes aquestes situacions o actuacions que podrien generar-li una situació d'estrès, hauríem de promoure que es faci d'una altra manera. Doncs aquestes altres maneres són les que nosaltres intentem preveure i pactar amb el jutjat. Primer, les declaracions es faran en unes sales especials, més amigables, són espais judicials, òbviament, però més amigables, i a més tindrem unes certes prevencions especials perquè si ha de venir l'imputat també, que seria una possibilitat, no es trobin en algun moment o pels passadissos o a les sales d'esperes i que això no signifiqui també una situació que perjudiqui el menor. Estan aquí posades la coordinació horària amb el jutjat, citar-los en hores diferents, el control d'espai d'exploració, l'ús de circuit de circulació dintre de l'entorn judicial diferents, sales d'espera separades, adopció de mesures de protecció extraordinàries en casos de múltiples imputats, com podria ser pornografia infantil, com s'ha dit, que hagin d'estar presents, utilitzar sales amb circuits en cas de televisió perquè estiguin presents, l'ús de la videoconferència per promoure també la celeritat en la programació de les entrevistes o de les exploracions judicials. Aquestes entrevistes informatives que es fan a la família prèvies a la presa de declaració expliquen què farem, com ho farem, quin és l'objectiu, què és el que pot passar a continuació i que estiguin informats en tot moment de quines són les característiques de la intervenció que farem. Aquests espais amigables i, per últim, amb la família fem una entrevista de devolució en la que expliquem com ha anat a l'exploració i acordem, si ens hem de veure posteriorment, ja les dates per veure's amb posterioritat. Aquí el que veieu són una mica, aquesta és la sala d'espera, aquesta és la sala d'exploració on està el menor amb els professionals i aquí està a l'altre costat del mirall, són càmeres Hessel on està el jutjat, la comissió judicial, amb les persones que marqui el jutge que han d'estar presents. Un factor també important és l'actuació professional que es fa sempre des de l'equip, són professionals formats en aquest àmbit, amb experiència també en el procediment penal, que també és important que la tinguin. Es fan entrevistes específiques per a l'exploració del menor. No entrarem perquè ja més hauríeu de conèixer, no forma part d'aquesta explicació. I el que pretén aquesta actuació professional és també que es faci de manera que serveixi tant pel jutge, aquesta presa de declaració, tant pel jutge com d'altres professionals que posteriorment haguessin de fer valoracions pericials de la declaració del menor. I, òbviament, han de tenir coneixements processals per saber què és el que l'hem de preguntar al nen i quins aspectes tenen connotacions probatòries dintre d'aquest procés. Estic acabant, val molt ràpid. Un aspecte important també que redueix la victimització o que pretén reduir la victimització és la coordinació amb l'òrgan judicial en tot moment. En tot moment estem en contacte amb l'òrgan judicial. Tenen més confiança en aquest entorn que coneixen d'ús i d'espais propis, de nomenclatures pròpies, de software informàtic propi, tot es registra en un sistema propi informàtic del jutjat que queda en un sistema de seguretat, en un sistema segur de servidors segurs. En el moment en què anem a fer l'exploració sempre hi ha un aclariment previ de l'abast de la declaració, tenim molt clar què és el que haurem de preguntar i què és el que no, li podem donar al jutge indicacions de les limitacions o les característiques dels menors i, per tant, fins a on pot arribar i no pretendre que fem molt més del que podríem fer en un moment determinat. També serveix per posar en lloc les garanties processals de l'imputat perquè això pugui servir com a prova preconstituïda. Heu de saber que perquè una prova com aquesta tingui validesa a l'acte de judici oral ha de tenir unes característiques que les generals, les quatre bàsiques, serien immediació, publicitat, contradicció i oralitat. És a dir, que tots els que han de participar el dia del judici estiguin presents i puguin intervenir d'una manera o una altra en les preguntes al mal menor i en les respostes que aquest fa, aquesta immediació i contradicció en relació a les preguntes que es fan. Aquestes preguntes, òbviament, no les fan directament les persones, com pot ser l'advocat o el fiscal o el jutge, sinó que es fan a través dels professionals que entren i surten a la sala contigua i que agafen aquestes preguntes i li fan al jutge, no? I, per últim, una vegada s'ha fet la declaració del menor, s'acorda amb el jutge quines són les intervencions posteriors. No sempre que es fa una declaració d'un menor, un programa de suport a l'exploració judicial, cal fer un informe posterior. Si no hi ha hagut una declaració, si no hi ha hagut un testimoni que sigui valorable, doncs tampoc no caldria fer un informe posterior per valorar què. Altres vegades sí que poden demanar altre tipus de valoració, però no de testimonis de credibilitat.
A la vista de tot això, el que ens permet aquesta actuació que estic explicant és facilitar la comunicació del testimoni en funció de la seva edat, les seves característiques psicològiques, les discapacitats que pugui presentar o alteracions emocionals que pugui patir en un moment determinat, bloquejos, pena, plors, acabo de seguida, o qualsevol altre factor de vulnerabilitat que pugui aparèixer. Hi ha la contenció de l'impacte emocional, observació de la simptomatologia que presenta la víctima, el testimoni en el moment de presentar la declaració, ens permet també realitzar l'anàlisi de credibilitat del testimoni amb les eines i metodologies pròpies de l'equip, la detecció de la simulació en la misma línia que l'anterior, disminuir el número de declaracions, això és molt important perquè si ho fem d'aquesta manera falta saber el número i falten estudis, però pensem que hi ha un percentatge important que si no es fes no es faria, si no ho fem d'aquí no es faria, que no han d'anar a declarar el dia de judici, i establim els mecanismes de protecció efectius d'evitar confrontació visual, per exemple. I, per últim, també això ho estem fent amb nens testimonis, només testimonis que no tenen per què ser víctimes directes dels casos de violència de gènere. Molt breument, això és l'evolució del programa al llarg dels últims 10 anys, bueno, del 2000 al 2013. Com veieu, és una evolució constant en quant a les peticions que fem del jutjat com les qüestions que... com els programes que finalitzem. I, per últim, un tema important que el deixo anotat és en color blau tenim els delictes contra la llibertat sexual quan tenim aquest programa i en color lila tenim els maltractaments i lesions que acostumen a venir derivats de temes de... Hi ha molts temes, però cada vegada augmenten els temes de separacions contencioses i conflictives amb denúncies per part d'un dels pares a cap a l'altre d'abusos o de lesions o de maltractaments o d'actuacions negligents i que comencen a envair d'alguna manera tot el tema d'expressions judicials i que també són maltractaments cap als menors i que d'alguna forma s'haurien de tractar. Intento finalitzar, després si teniu alguna pregunta intentaré contestar-la. Moltes gràcies.